contempla realment el talent, no és només el títol del certamen, sinó que realment hem vist molt de talent entre els nostres joves i les nostres joves. Avui hem vist a l'escenari projectes increïbles. El que destacaria, en primer lloc, la conscienciació social que tenen aquests joves, que ens estan demanant a crits que realment arreglem el món, i després, importantíssim, aquest primer contacte amb les empreses, el desenvolupar un projecte des de zero, des del seu pensament, la seva concepció, fins a la seva materialització concreta. És una aplicació que el que vol és ajudar tota la comunitat TCA, tant com els pares, perquè facin comunitat amb altres pares i els especialistes, com el pacient, ja que els facilitem com un mentor que el guiï per tot el camí que això conlleva. Després també, doncs, que puguin fer el registre, entre altres moltes coses, i també els propis especialistes perquè puguin tenir el registre de tots els seus pacients. Creo que ha sido una experiencia fantástica llegar hasta aquí. Hemos aprendido un montón de cosas, la verdad, todo el trabajo que hay detrás a la hora de hacer un plan de empresa. Y estoy muy agradecida de poderme irme de viaje con mi compañera.